Els anem a buscar, que acaben d'arribar, a veure què tal. Aquesta és la història de 5 persones que es pensaven que anaven a fer una expedició amb caiac i que només de posar els peus a Groenlàndia es van adonar que aquest viatge seria molt més que això. Els primers dies els vam dedicar a descobrir l'Ulisat, que és la tercera ciutat més gran de Groenlàndia i un lloc que combina modernitat i tradició. Enmig d'un paisatge espectacular, els habitants d'Ilulissat conviuen amb un dels medis més inhòspits del planeta. Per tot caiaquista, anar a Groenlàndia és un somni, ja que aquesta és la terra on els inuits van inventar el caiac i on el segueixen construint a l'estil tradicional. Aquesta terra de paisatges fascinants i llum màgica és un paradís fràgil que et retorna a l'essència, a la subsistència més bàsica i a fer una reflexió sobre el teu lloc al món i el teu compromís amb el medi ambient. Wait? Yeah? 7, 8 people? Yeah. Aprofitant que estàvem a Groenlàndia, no podíem deixar de tastar balena, com a part d'una cultura que subsisteix amb els recursos de la natura amb respecte i responsabilitat. Bueno, aquí estem de barbacoa. Us he introduït l'Albert. Albert, vine aquí. Sí. Presento el president de Groenlàndia. President, hello, Polas. Hello. Her mother. Hola, Maya. Hello. Maya, are you from here? Yes. Yes? Yeah, it's good to be back. The scenery, amazing, eh? Wow, the icebergs there. Yeah, better. Va arribar el moment de començar a pensar en l'expedició. El primer pas, anar a buscar provisions al súper. Dimecres hem dit que menjarem pa embotit, algo ràpid. En canvi, dijous, divendres, dissabte i diumenge hem dit noodles. Wow, gluten free! Què us sembla? Tot això per 5 dies, 5 persones, Déu-n'hi-do. Hem agafat coses que amb aigua es pot calentar ràpid, no? Aigua bullint. Hem agafat menjar molt calòric, sucs, xocolata, barrites... Tenim 10 de pa. El pa fins i tot podria ser a gestió personal, cadascun porta 2 i que se'l tregui quan vulgui. Ho fem personal, vale. I això ho recomano, amb una bossa estanca, si podem, a veure si cap, darrere els pedals, aquí on va el caiac, sentat així. Porto per fer foc, aquí tinc aquest serrí. Porto una bona funda de mapa, aquí portarem el mapa, en principi porto jo coberta. Com en tota gran expedició, els petits detalls solen ser els més importants. En aquest cas, era fonamental tenir una cura especial amb temes de seguretat i de logística. Finalment, havia arribat l'hora de començar l'aventura. Carreguem les últimes bosses als caiacs i marxem!
Posa't aquell iceberg. I posa't mirant l'iceberg. Posa't mirant l'iceberg. Hòstia! Va pell de gallina! Welcome to Greenland. The power of nature! Bé, després d'unes 6 hores de paleig hem arribat a Godebey, o Kaksut, com diuen els inuits, i és un petit poble de 40 habitants i jo sento molta nostàlgia ara mateix perquè aquí l'estiu passat vaig viure 4 mesos treballant com a guia de caiac i bé, us podeu imaginar que era l'únic no local, l'únic estranger i tornar al cap d'un any aquí, doncs moltes sensacions i més amb aquesta llum tan maca. I bé, ganes de desembarcar i a veure si trobo els antics companys. Ei, on estem anant? Buscar aigua a la font. Aigua a la font? Per què? Que a la casa no n'hi ha. A casa no hi ha aigua corrent, Si tingués la navalla o alguna cosa. Albert, què ha passat? Bueno, sembla ser que la clau que la deixem sempre sota una pedra, doncs la pedra ha aixafat la clau i la clau ja no obre la porta. Molt bé, una nova aventura que superar. Una aventura. Frase del Manuel. Aquí es muy difícil hacer una copia, ¿no? Manuel. ¿Y ahora qué hacen? Manuel, yo no duermo fuera, eso te lo digo yo. Manuel, tío, La que hemos ido. chorizo de por vida. De por vida. De por vida. Uno por mes. No, No, Manuel, yo he entrado antes sin hacer fuerza. No. A veure, d'aquí es veu tancat. D'aquí es veu tancat. ¿Cómo has cerrado? Porque es que cara de Jimmy. No. Bravo. No toques, no toques. Cara de Manuel, tranquilo. Bueno, l'aventura superada. Podem dormir en calent. No, espera. Hòstia, Un Hollywood. hòstia, hòstia, Sí, sí, este es la Gafen, ¿eh? Hollywood. hòstia. Ay. Yes. Can you go Hollywood? It's not Hollywood. No, Hollywood? It's not Hollywood. What's that? Està flipant, tio. La dona indignada de Hollywood. It's not Hollywood. Primer plat, el flatfish i el bacallà que hem pescat avui. Very good. It's whale shell. Ok. Whale, És fineta, no? Sí, és bona. En canvi la foca, si la proveu, és més dura. Estem aquí i hem d'anar aquí. I aquest és el panorama. La illa i en teoria allà el nostre destí. Hem de seguir rumb 240 i més o menys la distància és 1,5 quilòmetres, màxim 20 minuts navegant. Si veiéssim que al cap de 20 minuts no hem vist terra, canviaríem de rumb, faríem rumb sud i segur que tard o d'hora rumb sud trobaríem terra, d'acord? Més que mai anar tots alhora. Now I see I'm young, from afar I'm calm. Manuel, un cot, un bacallà. Un llamp de peix! Ai, l'he perdut. Bueno. Ai! El nostre sopar! Haurem de menjar arròs! Closed eyes I wait for you behind her smiling eyes. And
Veniu a agafar musclos? Va, som-hi. Que m'ha agafat. Ni 3 minuts porto. Els musclos com els estem fent? Doncs al vapor. Molt bé. Aquí cuinant el bacallà que hem fet sobre la pedra, amb brasa, a veure què tal surt. Groenlàndia és un lloc perfecte per anar d'expedició. En aquesta època en què els dies no tenen principi ni final i no es fa mai de nit, no teníem cap pressa per muntar la tenda. Y se hizo el fuego. A ver, Manuel, un momento del día de hoy. Balenes, gegants marins, immensos, espectaculars. Enmig del silenci, de sobte, un bufador. Sensacions indescriptibles, pell de gallina, adrenalina al màxim. En aquest viatge hem tingut la sort de veure balenes cada dia. Algunes vegades de lluny, altres a pocs metres del caiac. Cada vegada emocions a flor de pell. L'altre. Objectiu complert. Adrià, digue'm un moment del dia. Home, l'avistament de les dues balenes, la mare i la filla, la cria. Molt bé. Ha sigut molt bonic, molt maco. Albert, el teu moment? El meu moment, el navegar entre aquells icebergs tan grans i tan monstruosos. I la boira, no? I amb boira, sí. Tu, Alba, el teu moment? Jo avui en tinc dos, també el navegar entre icebergs, sobretot aquells del final, i la part de les cascades i dels ocells. Pues jo em quedo amb el oh-la-la del Manuel, amb el oh de l'Alba, amb el hosti que maco de l'Albert o que brutal de l'Adrià. Otra, fuerte, con ganas, así. Cada vez que haya un sitio en agua, mete la pala. Vale, otra. ¿Sensaciones qué tal? ¿Acojonado? Quines sensacions tens, Alba? Millora dia rere dia.
Albert, això de dinar en hotels cada dia, què et sembla? Bé, però la propera vegada no us recomano els de tomata. Els millors de curri, els de gamba i els de carn. T'ho vaig dir, T'ho vaig dir. Que t'ha de fer sempre cas amb rai. Arribant al port de Ilulissat, després de 5 dies vivint a la natura. Vamos, amics, molt bé! S'ha acabat el viatge i toca tornar a la rutina. Nosaltres, però, ja no som els mateixos. Tot el que hem viscut a Groenlàndia no ho oblidarem fàcilment. Bé, ja últimes hores a Groenlàndia. S'està acabant aquest increïble viatge que recordarem totes les nostres vides. Tinc ara mateix una barreja de sentiments, com és lògic, quan acabes un gran viatge, quan acabes un gran projecte. I és que per mi això ha sigut un projecte que va començar fa ja un any. Són 1:45 de la nit, acabem de baixar del caiac, encara ens hem de dutxar, hem de fer la maleta, demà a les 8 ens venen a buscar per anar a l'aeroport, però és que aquí estem intentant esgarrapar fins a l'últim minut del viatge. Es uno de los parajes más encantadores y espectaculares, únicos, y en fin, me ha aportado muy buenos recuerdos y en fin, una belleza indescriptible. I bé, aquest viatge per mi ha estat tot perfecte, m'ha agradat moltíssim. Sobretot he pogut fer el tema de les balenes, que és una cosa que tenia pendent. I també l'haver vist un lloc que potser amb el temps canvia i canvia força per tot el tema del canvi climàtic. És espectacular, s'ha de viure des d'aquí. Molt recomanable, el viatge s'acaba però els records jo crec que duraran tota la vida. Molt agraïts a SK en Rai per haver-ho fet possible, espectacular, moltes ganes de tornar i encara no hem marxat. I això, tant de bo pugueu viure-ho perquè de debò que val molt la pena. Penso que és un viatge que val molt la pena fer-lo, no només com un viatge d'una expedició de caiac, sinó un viatge per veure una cultura diferent, un lloc molt diferent i un paisatge espectacular. Us recomano que vingueu i que gaudiu perquè no es pot fer només amb paraules i amb un vídeo tot el que treguin i el que sentim d'aquest viatge. I sincerament espero que l'any que ve, estiu 2017, poder tornar amb un altre grup d'aventurers i tornar a viure una experiència tan increïble com aquesta. Hola, Rai. Quina serà la teva propera aventura? Permetem dir que avui és un divendres a les 2 del migdia i estem damunt d'un iceberg. Vull dir, lo típic. Normal. A Groenlàndia. Coses que fem tots els dies. Què passa a Groenlàndia? Passa. T'han deixat dormir els corps o no? Hòstia, no, cabrons. La gralla. Sí, la puta de la gralla. Hola, soy Ray Arguiñano y hoy vamos a manipular, a cocinar un bacalao del norte, como este. Molt de valor, perquè és l'últim caiac de l'últim caçador real. Veieu? Estava gravant. No pateixis.